Bona nit. Avui s'ha creat el Fòrum per al Compromís Social a Terrassa. Es tracta d'un espai de cooperació per tal de lluitar contra la pobresa i contra l'exclusió social. Està format per les entitats del tercer sector, també per l'Ajuntament i per la ciutadania en general. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Avui s'ha celebrat el primer plenari del Pacte de Terrassa per l'accessibilitat universal. Hi han participat els membres de Taula de la Discapacitat, entitats, associacions i partits polítics. El Vapor Universitari ha acollit una jornada d'orientació de cicles formatius per alumnes de quart d'ESO. Durant el matí hi ha hagut 21 xerrades per informar els estudiants de les seves opcions. Una mostra col·lectiva homenatja els escriptors Tísner, Joan Sales, Pere Calders i Espriu. Els Amics de les Arts recorden la seva obra a través de la visió de diferents artistes. Terrassa ha fet un nou pas contra la pobresa i contra l'exclusió social. I és que avui s'ha constituït el Fòrum de Ciutadania pel Compromís Social. Es tracta d'un nou espai de cooperació entre les entitats del tercer sector, l'Ajuntament de Terrassa i també la ciutadania. Amb aquesta xarxa es vol enfortir el capital social i organitzatiu de la nostra ciutat. La intenció és afrontar amb més garanties els reptes socials que planteja la crisi econòmica. El Fòrum neix amb la voluntat de ser un espai referent de la nova col·laboració i participació social en la ciutat. L'acte, celebrat aquesta mateixa tarda al Vapor Universitari, ha estat presidit per l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart. També hi han participat els regidors de les àrees implicades, la síndica de Greuges i també la taula del tercer sector. Probablement, i crec que aquí no m'equivocaria, el que ens uneix a tots aquí ara aquesta tarda és que tothom, des del sector, des del camp, des del moviment en el que actua, el que vol és treballar per una ciutat millor. No sóc gens original si el que plantejo ara o el que dic ara que la situació amb la que ens trobem no és bona. Ho sabem i fa temps que ho sabem, i ho sabem des de fa anys, no? I ho sabem, i sabem també que si les entitats no actuen en una situació com aquesta, en una situació de crisi, no només s'agreujarà la situació, s'agreujarà el problema, sinó que a més doncs, no ens prepararem per afrontar els reptes de futur, no? I un Ajuntament de Terrassa que treballa per fer una ciutat més accessible. Per aquest motiu es va signar un pacte amb diferents entitats i associacions ciutadanes. Avui s'ha celebrat el primer plenari d'aquest organisme. Més d'11.000 terrassencs i terrassenques viuen amb algun tipus de discapacitat física, sensorial, intel·lectual, malaltia mental o pluridiscapacitat. A més, tots ho som en potència perquè l'edat, un accident o una malaltia ens pot capgirar la vida d'un dia per l'altre. El juliol de 2012 es va signar el Pacte de Terrassa per l'Accessibilitat Universal entre l'Ajuntament i 37 entitats. 8 mesos després, aquest dimarts al matí, s'ha celebrat el primer plenari d'aquest acord de ciutat. Però l'esforç per avançar en l'eliminació de barreres arquitectòniques i psicològiques és molt més antic. Totes les actuacions es deriven del Pla d'Accessibilitat del 2002. Terrassa va ser un dels primers municipis d'Espanya i de Catalunya en dotar-se d'aquesta normativa. De fet, el 75% de les poblacions catalanes encara no en té. La Unió Europea va distingir Terrassa amb una menció especial del Premi Ciutat Europea Accessible 2012. Tots els treballs s'han fet amb la col·laboració de la Taula de la Discapacitat, una xarxa integrada per l'Ajuntament i una trentena llarga d'entitats. Heu aconseguit introduir l'accessibilitat a l'agenda dels grans temes de ciutat. Aquestes persones i entitats penso que han actuat en part per defensar legítimament els seus interessos, però també en voluntat de participar directament en el disseny i en tirar endavant la ciutat. L'acte ha comptat amb la conferència Terrassa per l'accessibilitat universal de l'arquitecte Enrique Rovira Veleta. Ser accessible és més barat, ja les demostrarem aquesta xerrada. És més barat i, si permeten, un altre acudit, és el gran negoci d'aquest principi de segle.
El gran negoci és fer les coses accessibles, perquè es té que arreglar tot, tot. El plenari, obert als membres de la taula, associacions de veïns, de comerciants, professionals, empresaris i partits polítics, busca avançar en la construcció d'una ciutat accessible per a tothom. Més coses. La Direcció General de Tráfico prepara una nova normativa. Aquesta norma vol obligar als ciclistes a portar casc dins les vies urbanes. Una mesura que, segons han apuntat des de l'Ajuntament de Terrassa, podria reduir l'ús de la bicicleta a la ciutat. L'Ajuntament de Terrassa presentarà al·legacions a l'avantprojecte de modificació del Reglament General de Circulació que està redactant la Direcció General de Tráfico. Ho farà a través de la Red de Ciudades por la Bicicleta, una xarxa que representa més d'un centenar de municipis d'Espanya. El consistori valora positivament el nou redactat, però coincideix amb l'entitat en demanar que els ciclistes no hagin de circular amb casc de forma obligatòria en les vies urbanes. La proposta de la xarxa de ciutats és mantenir la recomanació de l'ús del casc per als ciclistes, però que continuï sent voluntari. Segons l'agrupació, els estudis actuals no demostren que aquest element de seguretat representi realment una reducció dels accidents o morts per lesió cranioencefàlica. Per contra, al·leguen que l'obligatorietat del casc sí que pot fer disminuir el nombre de persones que utilitzin la bicicleta com a mitjà de transport. Segons la Red de Ciudades por la Bicicleta, s'ha comprovat que a major nombre de ciclistes circulant, més gran és la seva seguretat. D'altra banda, l'Ajuntament està d'acord també en que la reforma del reglament inclogui la limitació a 30 km per hora, en lloc dels 50 actuals, en les vies on només hi hagi un carril de circulació o en aquelles amb dos però amb sentits diferents. Un altre dels punts de coincidència fa referència a la circulació per voreres i zones de vianants. Els menors de 14 anys ho podran fer sempre que la densitat de vianants ho permeti. Els adults sempre que l'amplada sigui superior a 3 metres i que la distància mínima a façana sigui el mínim d'un metre. I avui han començat les obres al carrer Provença. Les actuacions afecten el seu tram central entre l'avinguda de Francesc Macià i el carrer Ample. La intenció és convertir la via en un bulevard. Es passarà de dos carrils a un de sol. Serà de baixada, tret del tram entre les avingudes de Béjar i de Francesc Macià, que es mantindran de doble sentit. Això permetrà fer unes voreres més amples. A més, entre els carrers Ample i Poetessa Caparà, hi haurà un carril bici i una fila d'aparcament. El nou disseny obligarà a fer canvis a la línia 6 de l'autobús. Des d'aquest mateix dilluns, en sentit nord, pujarà per Pompeu Fabra i en sentit sud passarà pel carrer de Mossèn Tatxer en lloc de fer-ho per Provença. I d'altra banda, Josep Rull assumirà part de les competències d'Oriol Pujol a Convergència Democràtica i també al Parlament. El president del grup municipal de CiU a Terrassa compartirà aquestes funcions amb l'exalcalde de Castellà del Vallès, Lluís Coromines. Ho farà després que Oriol Pujol hagi anunciat avui mateix que delega de les seves funcions dins la formació nacionalista i també al Parlament, tot i que no ha renunciat a la seva acta com a diputat. L'anunci s'ha fet després que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya hagi imputat Pujol en el conegut com a cas de les ITB, un presumpte cas de tràfic d'influències en l'adjudicació de les inspeccions tècniques de vehicles. Totes les funcions. Canviem de tema. Sant Cugat obre la seva oferta de ciutat a les noves tecnologies i ho farà a través d'una iniciativa de Sant Cugat Comerç. Es tracta d'una aplicació per a mòbils i també per a tauletes amb tota la informació d'utilitat del municipi. Si el comerç no es mou, la ciutat s'atura. Amb aquesta filosofia neix a Sant Cugat l'aplicació per a mòbils Sant Cugat a la butxaca. L'ha creat l'associació Sant Cugat Comerç amb el suport de l'Ajuntament, la Diputació i la Generalitat. Es pot descarregar gratuïtament a les plataformes d'Android i iPhone i també des d'internet en qualsevol suport a l'adreça santcugatalabutxaca.cat. S'ha presentat aquest dimarts a l'Hotel Sant Cugat davant de més de 70 comerciants. L'aplicació ofereix informació comercial i ciutadana, tot amb el corresponent telèfon, adreça i ruta per arribar-hi a peu, cotxe o transport públic. Es poden cercar les botigues pel nom o per categoria. Cadascuna té una fitxa amb una descripció, fotografia, horaris i ofertes vigents. A banda de la informació comercial, l'aplicació ens proposa rutes culturals i llocs per visitar la ciutat, l'agenda cultural i les notícies que generen els dos mitjans locals, el Tot Sant Cugat i Cugat.cat. També els aparcaments que tenim a prop d'on som,
els horaris dels ferrocarrils, equipaments i els serveis bàsics com ambulatoris o policia. Finalment, un apartat dedicat a l'associació Sant Cugat Comerç. Aquesta aplicació el que pretén és fer màrqueting de ciutat. I avui dia, més que mai, en època de crisi econòmica, doncs creiem que això és necessari, perquè beneficia tothom. Beneficia el ciutadà, que vol estar millor informat, beneficia el comerciant, que hi pot introduir les seves ofertes, però beneficia també, com dèiem, en general a la ciutat, perquè permet aquest millor coneixement i aquesta cohesió. L'aplicació l'ha desenvolupat una empresa de Sant Cugat, Noi Technologies. El que vam buscar també és reiteració amb l'ús de l'aplicació. Moltes aplicacions sabeu que es construeixen, són molt xules, però la gent no les utilitza. No? Llavors, creiem i creiem que si omplim d'informació de valor per un ciutadà o per un visitant de Sant Cugat, doncs al final la gent reiterarà l'ús de l'aplicació, que al final és el que interessa. L'aplicació Sant Cugat a la butxaca va en consonància amb el projecte de ciutat intel·ligent que desenvolupa l'Ajuntament. Doncs tornem ara a Terrassa, on avui s'ha celebrat una jornada d'orientació de cicles formatius. 900 alumnes han passat pel vapor universitari de la ciutat. Allà han pogut conèixer les diferents opcions de futur per tal de continuar amb els seus estudis. Fa un mes eren els estudiants de batxillerat els que s'informaven de les diferents titulacions universitàries. Ara ha estat el torn dels alumnes de quart d'ESO que han pogut conèixer de més a prop les opcions que els ofereixen els cicles formatius per continuar els estudis. Es tracta de la jornada d'orientació de cicles formatius i després què? Que ha tingut lloc al vapor universitari. Durant el matí hi ha hagut 21 xerrades a diversos àmbits professionals com la restauració, la perruqueria, la química i la metal·lúrgia. Hi han assistit gairebé 900 alumnes de 17 centres educatius de la ciutat. Molts d'ells ja han vingut amb les idees força clares. Vull anar més a una carrera. M'agradaria fer una enginyeria. Quin tipus d'enginyeria? Encara no ho tinc clar, però algú en física o química o algo així. Principalment a la química. A tot això, els experiments i coses d'aquestes. Jo ho porto des de petita, m'agrada. A mi m'agrada molt fer l'art dramàtic, però vull saber unes altres possibilitats. Tal com passa amb els seus companys de batxillerat, els adolescents cada vegada més tenen la percepció que per trobar feina hauran de marxar a l'estranger. A temps d'ara, sí. Jo crec que sí, perquè tal com està la cosa... Està molt present sempre, això d'agafar i anar-te a un altre país. Clar, tens que aprendre un altre idioma també, i és molt difícil, però sempre està la possibilitat. Però ells ho veuen i ho parlen a casa, es parla en els mitjans i això està a l'aire. Si algú m'ho pregunten, jo els dic, treballem idiomes, prepareu-se. Per primera vegada, aquesta jornada d'orientació impulsada pel PAME ha inclòs informació sobre els PQPIs, que donen cabuda formativa a aquells alumnes que no han aconseguit el graduat de secundària. I els expliquem ara que Ficosa podria aplicar un nou expedient de regulació d'ocupació temporal. Així ho ha comunicat verbalment, això sí, als sindicats. Aquest ERO afectaria els 900 treballadors de la companyia a l'antiga planta de Sony, a Viladecavalls. Oficialment, aquest ERO encara no s'ha presentat davant del Departament de Treball. Des del comitè d'empresa vinculen aquest anunci amb les negociacions que s'estan fent per tal de canviar les condicions laborals de dues societats de Ficosa a Viladecavalls. L'empresa demana als treballadors augmentar la jornada laboral i també prescindir dels 15 minuts que tenen de descans. I avui obrim els esports amb hoquei herba. I és que Salva Indurain ha fet la primera llista de convocats per la selecció absoluta masculina. Una convocatòria de 27 jugadors. D'aquests, fins un total de 14 són terrassencs. El seleccionador espanyol masculí d'hoquei herba, Salva Indurain, ha fet pública la seva primera llista de cara a preparar la tercera fase de la World League, que tindrà lloc del 13 al 23 de juny a Rotterdam, Holanda. La convocatòria està formada per 27 jugadors, 14 d'ells terrassencs. Club Agara i Atlètic n'aporten 4 cadascun. Ramon Romeu, Fran Dinarès, Edi Tubau i Vicenç Ruiz, del conjunt del Pla del Bonaire, i Sergi Enrique, Oriol Peramiquel, Marsellers i Marc Torrente, de l'equip de Can Sales. Peramiquel, Romeu, Ruiz i Torrente són debutants en l'absoluta.
David Alegre i Xavi Llonar del Polo són els altres dos egarencs cridats per Indurain i que competeixen a la Lliga Espanyola. Els altres quatre juguen a Holanda. Santi Freixa i Roc Oliva a l'Amsterdam, Quico Cortés al Den Bosch i Ramon Alegre al Kampong. Una llista oberta i rejuvenida, però que podria canviar en els propers mesos en funció de les competicions nacionals i internacionals de clubs que queden per resoldre's. D'altra banda, tot i que la Federació Espanyola encara no ho ha fet públic, el Consejo Superior de Deportes ha rebutjat la proposta de crear una lliga de 10 equips per la temporada vinent a la Divisió d'Honor masculina i femenina. És una de les conclusions de la reunió de la Comissió Delegada de la Federació que va tenir lloc divendres a Madrid. El Consejo justifica perquè hi ha dos equips de la Divisió d'Honor B, Sardinero i Jolaseta, que ja han aconseguit l'ascens a la màxima categoria. El màxim òrgan de l'esport espanyol, però, no s'oposa a una reestructuració de la Divisió d'Honor B perquè aquesta sigui més competitiva i econòmica. I en bàsquet masculí, hem de parlar ara de victòries de l'Esfèric i també del Sant Pere. L'Esfèric va superar el bàsquet Almeda i el Sant Pere va guanyar el Samà Vilanova. En canvi, el Natació Terrassa va caure a casa amb el Corbera. Sens dubte, el resultat més sorprenent del grup tercer de la primera catalana masculina de bàsquet ha estat la derrota del líder, la Natació, per 71-78 davant del Corbera, un rival de la taula mitja de la classificació. L'equip de Vicente Gómez en cap moment ha sabut controlar el partit. El nivell defensiu ha estat per sota de les darreres jornades i en atac només ha respost Eric Herrero, autor de 27 punts. Els visitants marxaven al descans amb 9 punts d'avantatge, 33-42, i tot i la reacció dels agarencs, la irregularitat en el seu joc els ha acabat passant factura en el darrer quart. Amb aquest entrebanc, el Gavà atrapa el Natació. Tots dos comparteixen el liderat amb 18 victòries i 5 derrotes. A dos triomfs es col·loquen els altres dos equips agarencs, Esfèric i Sant Pere, que han guanyat a domicili. El conjunt de Xavi Camacho, tercer, ho ha fet a la pista del Samà Vilanova per un contundent 63-87. Només en els primers minuts el Sant Pere ha anat per darrere en el marcador. A partir del segon període, domini clar dels terrassencs, molt regulars en defensa i letals en atac. Fins a 4 jugadors han fet més de 10 punts. Amb el mateix balanç de 16 victòries i 7 derrotes que el Sant Pere, se situa l'Esfèric, quart classificat, tot i que els de Manel Blanco han tingut més problemes per superar el bàsquet Almeda. Després d'una gran primera part del conjunt agarenc, la reacció local ha portat el partit a la pròrroga. En el temps afegit, els de la Sagrada Família no s'han deixat sorprendre i han acabat guanyant per 79-82. I en categoria femenina, bona jornada pels equips terrassencs en bàsquet. A Copa Catalunya, la Joventut Esportiva Terrassa va guanyar 42-60 al Torelló. A més, hi ha primera catalana victòries del Natació i de la GB. L'equip de Germán Simón va superar per 56-48 a l'Eixample Vilafranca, un rival directe en la lluita per la permanència. L'equip va trencar així també una ratxa de 3 derrotes consecutives. Aquest triomf, la GB es col·loca a la 9a plaça. Per la seva banda, el Natació Institut Odontològics va derrotar per 47-54 al Club Natació Sabadell i així es manté en quarta posició. I parlem ara de futbol sala, i és que el Bonaire Quanet ha superat per 5-4 el Manlleu. Una victòria molt important i que deixa el conjunt agarenc a un pas d'aconseguir la permanència. El Bonaire Quanet ha aconseguit aquest dissabte una victòria molt important de cara a assegurar-se la permanència a la tercera divisió nacional de futbol sala en imposar-se per 5-4 al Manlleu. L'equip d'Alberto Rodríguez en Rodri ha hagut de patir fins al final per sumar els 3 punts, tot i que s'ha col·locat amb un favorable 3-0 als 20 minuts. Carlos de Falta ha inaugurat el marcador. Cristian, des de fora de l'àrea, ha fet el segon. I David Moral, en jugada individual i en forço per l'escaire, ha fet el tercer. Un marcador, però, enganyós, ja que el Manlleu s'ha trobat amb un Arnau molt inspirat sota pals i amb la sort d'esquena. Fins a 3 xuts dels osonencs han anat al pal. Als 3 minuts del segon temps, David Moral ha fet pujar el 4-0 després d'una bona jugada col·lectiva. El partit semblava sentenciat, però els visitants han retallat distàncies tot just treure del centre de la pista. El Bonaire no ha donat temps a que el Manlleu celebrés el seu primer gol i David Moral ha aconseguit un minut més tard el 5è del seu equip i el 3er del seu compte particular. A partir de llavors, als osonencs no els ha quedat un altre que arriscar en atac. En un minut han aconseguit 2 gols mitjançant Marc i Jaume.
Aquest segon, però, molt protestat per l'equip terrassenc, ja que el Manlleu no ha llençat la pilota fora quan Arnau es trobava estès al terra amb un fort cop a l'ull. Jaume de Nou ha marcat a 2 minuts per acabar el partit. En els últims 2 minuts, qualsevol dels dos equips podria haver marcat, però al final Bonaire ha celebrat un triomf molt important que el deixa en una tranquil·litzadora 7a posició. L'Ajuntament de Terrassa valora molt positivament la nova edició de la Mostra de la Diversitat Cultural. El certamen s'ha celebrat aquest cap de setmana al recinte firal de Terrassa. La mostra ha reunit més de 8.000 visitants, un espai de trobada entre les diferents cultures d'origen de molts terrassencs. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha destacat el gran nombre d'activitats culturals que s'han fet a la ciutat durant aquest cap de setmana, amb el pícnic jazz, la festa major de Can Palet o el 40è aniversari de l'Esplai Camp Naurell, entre d'altres activitats. La Mostra de la Diversitat Cultural ha acollit fins a una vintena d'activitats, des de música a gastronomia. Plenament consolidada, la mostra té com a objectiu l'intercanvi i la coneixença de les diferents cultures que conviuen a Terrassa. També destaquem que els Amics de les Arts han presentat una exposició col·lectiva. La mostra gira entorn a les figures de Tisner, Sales, Calders i Espriu. Diferents artistes han fet les seves interpretacions sobre aquests autors. L'exposició col·lectiva anual que presenta els Amics de les Arts ha volgut retre homenatge als escriptors Avalier Artís, conegut com Tisner, Joan Sales i Pere Calders, dels quals es van celebrar 100 anys del seu naixement l'any passat, i a Salvador Espriu, que se celebra aquest any. Dissabte al vespre han inaugurat la 50a d'obres de pintura en què cada artista ha fet una interpretació lliure dels autors seguint el seu propi estil i tècnica. És una filosofia d'integració de les arts. L'art no és parcel·lable i llavors és molt bo que les diferents tècniques, les diferents disciplines artístiques s'interpenetrin i, en definitiva, l'entitat és una entitat transversal. Té diferents vocalies de música, d'arts plàstiques, de literatura. I em sembla que és bo que, sortint una mica de la capelleta de cadascú, es facin actes globals. Això demostra la riquesa dels ciutadans i les ciutadanes de Terrassa, no? Malgrat doncs, autors o autores que no tinguin una connexió directa amb la ciutat, sigui doncs, familiar o amical, en aquest sentit hi ha una sensibilitat per la literatura, en aquest cas catalana, de la ciutat de Terrassa, que desperta que la societat civil, a través de diferents entitats, doncs, facin aquests homenatges en aquestes xifres de números rodons que diem, no? Un centenari doncs, d'un naixement o un aniversari d'una mort. No? La inauguració ha comptat amb la presència de Diana Coromines, neta de Pere Calders, que ha fet un discurs amb un alt component nacionalista destacant una de les similituds dels tres autors, l'amor incondicional a la seva llengua. Josep Sales, nebot de Joan Sales, ha repassat alguns dels records familiars i ha relacionat l'autor amb la ciutat de Terrassa. Després dels parlaments, el grup de teatre dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha fet un recital de poesia dels quatre autors i la coral Montserrat ha cantat un poema d'Espriu. L'exposició està oberta fins l'11 d'abril i es pot visitar de dimarts a diumenge de 7 a 9 del vespre. Doncs no deixem les propostes culturals. La Sala Montconill acull la mostra 25 anys de l'Institut Torre del Palau. Una exposició que es va inaugurar divendres amb la presència de l'alcalde Jordi Ballart. L'acte ha comptat amb una actuació musical amb la col·laboració dels alumnes de batxillerat escènic de l'Institut. D'aquesta forma, arribem al final de l'informatiu d'avui. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i també a la ràdio municipal. També a través de les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.